el membre de la Secretaria Nacional de l'ANC, el Tarragoní Pere Grau. Bé, bona tarda. Tot i que el Ferran Civil encara no ha arribat, no crec que tardi gaire, però només començar perquè si no us va acabar una liputina. Així perquè cal una cosa. I per tant, mirarem de ser bé. Jo, en primer lloc, i en nom de tant de l'Unió Cultural del Terranès com de l'Assemblea Nacional Catalana Tarragona i de l'Assemblea Nacional Catalana a nivell nacional, vull agrair molt especialment els ponents que avui ens acompanyen, tant el Jordi com el Carles, com el Pere Ferran, perquè tal com deia el Ricard, és el primer acte públic que s'organitza des de Tarragona, des que el president va anunciar data i tot. I és justament d'això que crec que avui hem de parlar, i volem parlar i en parlarem. I justament perquè també hi ha representants i regidors de l'Ajuntament de Tarragona, també molt complegut que estiguin aquí, perquè justament una de les qüestions que crec que és important que es comenci a abordar a la ciutat de Tarragona és justament això, que donat que ja està anunciada data i pregunta, entenem i creiem que seria molt convenient que des de l'Ajuntament de Tarragona s'arribés el necessari perquè a l'octubre a la ciutat de Tarragona es pugui dur a terme el referèndum en tota normalitat. I, per tant, estaríem públicament al cap de la ciutat, al projecte de les Ballesteros, perquè es faci ressò d'aquest clam que des d'aquí li promovem i tingui ben present que també els ciutadans de Tarragona volem i necessitem expressar quin és el nostre sentit i la nostra voluntat en el futur del nostre país. Sabem que la conjuntura política del nostre històric no és senzilla, precisament, però també sabem que hi ha possibilitats gràcies a les forces polítiques independentistes que també tenen representació del nostre ajuntament, que s'estableixi la necessària col·laboració perquè el dia d'octubre el referèndum pugui comptar no solament amb l'organització que comptarà, sens dubte, per part de la Generalitat, com no pot ser d'una altra manera, sinó que també comptarà, com sempre, amb la col·laboració de l'Ajuntament i de les persones que des de l'Ajuntament han vingut col·laborant habitualment amb la celebració de totes i cadascuna de les eleccions que s'han fet. I dit això, ja voldríem passar a les intervencions dels ponents. No sense abans recordar un parell de circumstàncies que creiem que és molt important que es facin, que tothom tingui present. El primer és que si estem aquí i si hem arribat fins on hem arribat, estan gràcies a que la pressió de la gent i la intervenció de la ciutadania de Catalunya ha fet que la gent que avui representa el Parlament i que avui governa la Generalitat tingui un mandat clar, un mandat diàfan cap a la independència del nostre país. I que aquest compromís que juntament amb tots nosaltres vam assumir, cal constatar que l'estan desenvolupant no només d'una manera brillant, sinó d'una manera molt eficient i rigorosa. I és per això que cal remarcar aquest fet, que cal que dipositem absoluta confiança en ells, en els grups parlamentaris, en els qui els representen i sobretot el govern de la Generalitat, que és qui l'està gestionant aquesta nostra també voluntat. La segona de les qüestions, que també és important que destaquem, és l'existència d'un relat que no ens podem deixar perdre. Fixeu-vos que no pararan de posar falques en la lluitat de l'independentisme, en la pèrdua del caràcter de vinculant del referèndum que està anunciat i que poc menys que això que es farà serà que no ho posarem. Aquest relat no ens el podem deixar perdre perquè nosaltres sabem molt bé què és el que volem, però que en definitiva el caràcter de vinculant del referèndum el donarem als ciutadans de Catalunya en l'altre. Per tant, és imprescindible que passi el que passi. No perdem de vista que és un referèndum, que és un referèndum vinculant, que el que el farà vinculant és la participació decidida de la gent del nostre país. I finalment, una última consideració que també crec que és molt important posar sobre la taula. Primer, és molt important que els nostres representants polítics sàpiguen
que nosaltres estem tots darrere seu, que en aquest risc que estan corrent, perquè estan corrent el risc, certament, no són sols, no estan sols, mai no estan sols, sempre es tindran a la gent darrere, perquè no se'n descuidin mai en cap moment, que tot això ho fan perquè nosaltres hem demanat que ho facin. Com que ho estan fent, si ho estan fent bé, seguiran comptant amb el nostre absolut recolzament, amb la nostra decidida mobilització, i que el referèndum de l'octubre, a més de mobilitzar tota la ciutadania, ha de representar un acte definitiu pel nostre país, cap al camí de la República Catalana. Que el volem treballar, el treballarem i el guanyarem.